Hola, benvinguts i benvingudes a l'informatiu. Llibres i roses omplen de color els carrers i places de Catalunya en una de les jornades més esperades del nostre calendari. De seguida en parlem, però abans avancem altres qüestions de l'actualitat en el sumari. Els residus han augmentat per primera vegada des del 2007 al Vallès Occidental. El 2014 s'han generat 243.385 tones, el que suposa un increment del 0,8% respecte a l'any anterior. Una plataforma vol fer-se amb els drets federatius del Terrassa. La integrarien responsables del futbol base, empresaris de la ciutat i membres de la Junta Social que va dimitir fa setmanes. El Vapor Gran acollirà aquest cap de setmana el Festival Didó de Música i Titelles. El nou certamen pren el nom del titellaire terrassenc Ezequiel Vigués, conegut amb el sobrenom de Didó. Ho dèiem en començar, l'ambient festiu és la nota destacada d'aquesta festivitat de Sant Jordi, patró de Catalunya. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal han volgut seguir de ben a prop la jornada d'avui amb una programació especial des del Raval de Montserrat. I connectem en directe. Francesc Novell, com s'està vivint la diada aquí al centre neuràlgic de la ciutat? Bona tarda, Enric. Magnífic ambient aquí en el centre de la ciutat en aquesta diada de Sant Jordi avui 23 d'abril. Canal Terrassa Vallès, conjuntament amb la Ràdio Municipal de Terrassa, estem realitzant una programació especial amb motiu d'aquesta diada, un programa que hem encetat a les 11 del matí, que hem acabat a les 2 de la tarda i que tindrà continuïtat aquesta tarda entre les 6 i les 8. Què hem fet durant aquestes 3 hores? Doncs viure i veure l'ambient, el color i la calor d'aquesta jornada. Un munt de ciutadans visualitzant aquest ambient de Sant Jordi amb les separades, amb els estants, Plaça Vella, Rambla d'Ègara, Raval de Montserrat, carrer Sant Pere, etc. Durant aquestes 3 hores de contingut de programa hem tingut entrevistes amb autors terrassencs que ens han presentat els seus llibres. És el cas, per exemple, d'Antoni López Massó, que ha presentat el seu segon llibre, La dama de Vallparadís, o també de l'historiador agarenc Marc Ferrer Murillo amb la Guerra de Successió de Terrassa. També hem tingut actuacions musicals, també hem tingut una demostració gastronòmica a càrrec de Yumi i la presència del psicòleg Pere Portero, que ens ha parlat de la relació de Sant Jordi, l'amor i la diada, bé, en fi, tot relacionat amb el Sant Jordi. També a la primera part del programa, la Anne Bailey, la directora d'International House, ens ha parlat de la tradició, de com es viu arreu del planeta Terra aquesta diada de Sant Jordi. Com dèiem, aquesta programació tindrà continuïtat, programació especial de Sant Jordi aquesta tarda entre les 6 i les 8, amb més entrevistes i més actuacions. Doncs moltes gràcies, Francesc Novell. Sant Jordi es viu intensament a tota la ciutat, no només als barris. En aquest sentit, és destacable l'activitat que s'està registrant, sobretot al voltant dels principals eixos comercials, com ara la Rambla Francesc Macià o el carrer Ample. Fora del nucli històric de la ciutat també hi ha vida, i molta. Més de 180 parades de roses i llibres s'escapen del centre i s'hi instal·len als barris, sobretot als principals eixos comercials. La Rambla Francesc Macià i el carrer Ample, amb el Mercat de Sant Pere com a locomotora de la zona. Però el que intentem és viure molt plenament la campanya Sant Jordi, que ens agrada molt, i llavors el que fem és, durant uns dies previs abans de Sant Jordi, donem als clients unes butlletes de premi directe on poden aconseguir un dels 600 rosers que regalem llavors el dia de Sant Jordi. Llavors la gent obre, al comprar li donen la butlleta, obre i si li ha tocat el guarden, i el dia de Sant Jordi venen aquí a recollir el roser. A més, aprofitem, ja que estem aquí, per fer un intercanvi de llibres. Les incògnites dels llibreters i floristes d'aquests barris són les mateixes que a tot arreu. Si s'ha superat el volum de negoci de l'edició anterior, quin ha estat el títol més venut al final de la jornada i si s'han venut tantes roses com habitants té la ciutat? A veure, el dia va bastant animat, no ens ho esperàvem, la veritat. I bueno, des de primera hora del matí ha començat a venir gent, i bueno, de moment anem bé. Tenim llibres de segona mà, esperem vendre els que tenim, i després tenim 150 roses, i a veure si les venem totes. També hi ha espai per a la solidaritat. Ens venem les roses per un projecte que tenim que es diu Cap Infant Sense Colònies, i és per fer beques una vegada per les colònies d'estiu, per fer beques per abaratir les colònies perquè els infants de la nostra entitat puguin venir
de colònies amb un preu més assolible. Com ara no hi ha moltes subvencions, pues, este any pues, hem decidit per a canastes. Hay canastas en el colegio, pero no para los niños más pequeños y van a ser este año eso. La ciutadania, com sempre, ha estat a l'alçada de les circumstàncies, preocupant-se de fer arribar roses i llibres a les persones que estimen. Sí, és la tradició de Catalunya, de la Diada, i bueno, pues és una manera de recolzar aquesta cultura que tenim aquí, no? I per això ho he fet. Per la meva senyora, com és natural, un el llibre i els altres la rosa. Això em para mi senyora. El bon temps ha ajudat a fer que les bones previsions es confirmin. Els barris també viuen una altra diada de Sant Jordi multitudinària amb un formiguer de gent amunt i avall. Com veiem, força activitat als diversos barris en aquest dia de Sant Jordi, però com és natural, és el centre de la ciutat on acostuma a concentrar-se gran part de l'activitat. Es multipliquen les parades de llibres i de roses. Pel que fa als llibres, hi ha novetats editorials interessants dels autors terrassencs. I pel que fa a les roses, la vermella continua sent la preferida, per bé que cada vegada en trobem de més varietats. Fins a 6 milions de roses es calcula que es vendran a Catalunya al llarg de la jornada d'avui. Llibreters i floristes confien que, després de 7 anys de crisi, aquest any es produeix un punt d'inflexió i augmentin les vendes respecte de l'any passat. Segur que també seria una bona notícia per als grups escolars que esperen poder finançar els seus viatges de final de curs gràcies a la venda de roses. El llibre és, sens dubte, el gran protagonista de la jornada. A les llibreries i a les parades hi podem trobar les darreres novetats editorials. Aquest any es preveu que els autors mediàtics no venguin tant, que es comprin força llibres en català i també que els llibres de contingut polític tinguin molta demanda, especialment els que fan referència al procés polític que viu Catalunya. El Sant Jordi d'aquest any es caracteritzarà pel repartiment de les vendes entre una desena de títols, més ben distribuïdes que no pas entre dos o tres llibres com la majoria d'anys. La caiguda de les vendes dels anomenats autors mediàtics, l'augment de la compra de llibres en català i la preferència de temàtiques pròximes al lector són altres tendències que es detecten en la compra de llibres d'aquest any. Actualment, en aquest any, està molt repartit. Hi ha com 10 títols, potser, que són els que estan movent-se aquests dies. Tenim, per exemple, el nou de Ferran Torrent, tenim el nou de la Silvia Soler, tenim una novetat d'un autor nou, que es diu Guillem Martínez, que és Cremeu Barcelona, que parla dels últims dies abans de la caiguda de Barcelona durant la Guerra Civil. Després també tenim l'últim del Pérez Reverte, Hombres Buenos. Sí, tenim una selecció de títols interessants com a novel·les i de no ficció. I hi ha algun mediàtic, però poquets. Un llibre nou del Miquel Castells Brisa, de la sèrie del seu personatge, que és un investigador privat. Després tenim un llibre nou del López Massó, l'autor de L'home dels ulls grisos, que ha fet una novel·la sobre la dama de Vallparadís. I després tenim dues estrelles, que són el Villatoro i el Cabré, que tots dos tenen obra. Villatoro, una novel·la ambientada amb la història del seu avi quan va arribar aquí a Terrassa, i el Cabré, que ha fet una mena d'assaig sobre el fet d'escriure. Aquesta setmana les llibreries de la ciutat han experimentat un degoteig constant de compradors que avancen el dia 23 la compra del llibre de Sant Jordi. Doncs l'Albert Espinosa, perquè li agrada molt el meu home. Llavors, a l'escola del nen ens han recomanat uns quants llibres i li he comprat doncs, aquest, Feliu el rei de les ovelles. Bueno, m'he comprat el llibre que es titula Biocentrisme, és una nova teoria de física, que és molt nova i bueno, m'agrada molt la física. He comprat uns llibres pel meu marit, un és El llarg procés, del Jordi Amat, i l'he acompanyat amb un llibre del Toni Batllori, que són tots els còmics que treu la Vanguardia, que també fan referència al procés, i he pensat que era un bon complement. He comprat un llibre que senzillament feia molt temps que m'havien recomanat i avui l'he trobat molt barat i me l'he comprat i me l'he regalat. Ja està, senzillament és això, un llibre de la Índia que m'agrada molt. Jo el que he comprat és un llibre per tota la família, el primer pel meu marit, la Vengeance al Mugàvers. Es calcula que per Sant Jordi les llibreries fan el 10% del total de les vendes de tot l'any.
El Consell d'Europa vol agrair l'esperit europeista de la nostra ciutat. Per aquest motiu, ha acordat guardonar Terrassa amb la placa d'honor europea. Aquest reconeixement se suma a d'altres distincions que ha rebut la ciutat en el passat per la seva contribució a la construcció europea. El Consell d'Europa ha guardonat Terrassa amb la placa d'honor europea en reconeixement a la tasca realitzada pel Consistori en favor de la construcció europea. L'Assemblea Parlamentària ha acordat fer aquesta distinció a 8 ciutats del conjunt dels 47 estats membre per la seva trajectòria de foment de l'ideal europeu al llarg dels anys. Terrassa és l'únic municipi de l'Estat entre els guardonats. La placa d'honor s'afegeix al Diploma Europeu de 2009 i a la Bandera d'Honor de 2010, dos reconeixements del Consell d'Europa de categoria inferior. La màxima distinció que concedeix aquesta institució és el Premi Europa. A l'hora de concedir la placa d'honor, el Consell d'Europa ha valorat la participació de Terrassa en diverses xarxes i plataformes europees, les relacions mantingudes al llarg dels anys amb altres ciutats de la Unió Europea i la participació en projectes europeus, així com la celebració d'esdeveniments, accions de divulgació i sensibilització. Des de l'Ajuntament de Terrassa, l'alcalde ha mostrat la seva satisfacció pel guardó i ha destacat que referma l'esperit europeista de la ciutat. L'acte de lliurament de la placa d'honor se celebrarà properament a Terrassa, en una cerimònia organitzada per la ciutat i oberta a tota la ciutadania. El Consell d'Europa va crear el seu sistema de guardons el 1955, amb l'objectiu de promoure l'establiment de millors relacions entre tots els ciutadans i la idea europea. El Consorci per a la Gestió de Residus ha fet públiques les dades relatives al 2014. En destaca un canvi de tendència. Després de 7 anys consecutius de baixada, el 2014 al Vallès Occidental es va produir un increment del 0,8% en la generació de residus. Malgrat aquest augment, els habitants de la nostra comarca en generem una mica menys que la mitjana catalana. La generació de residus ha augmentat per primera vegada des del 2007 al Vallès Occidental. El Consorci per la Gestió de Residus acaba de fer públiques les dades de la comarca corresponents al 2014. S'ha produït un canvi de tendència a l'alça, que trenca una davallada mantinguda durant 7 anys. Des del 2010, la generació total de residus al Vallès Occidental s'havia reduït en 40.400 tones, més d'un 14%. En canvi, el 2014 s'han generat 243.385 tones, el que suposa un increment del 0,8% respecte a l'any anterior, és a dir, de 1.863 tones. Entre les dades destaca que la fracció resta ha augmentat el doble del que ha baixat la recollida selectiva, un 1,72% davant d'un 0,78%. Aquesta baixada de la recollida selectiva, sobretot en les fraccions més habituals, la situa al 34,6%, xifra encara per sota de la mitjana catalana, que és del 38%. Entre els residus recollits selectivament, els voluminosos han augmentat un 40% i el tèxtil un 21%. Pel que fa a l'oli usat de cuina, el 2014 els contenidors taronges han acumulat 64.348 quilos, un 5% més que l'any anterior. Del conjunt de xifres es desprèn també que cada habitant produeix 1,067 quilos de brossa al dia, per sota de la mitjana de Catalunya, que és de 1,30. Pel que fa als primers mesos de 2015, el Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental avisa que la generació de residus segueix en augment. L'ex-astronauta alemany Ernest Messerschmitt ha visitat la nostra ciutat convidat per l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica. Entre d'altres previsions, ha assegurat que l'home trepitjarà Mart per primer cop en un màxim de 20 anys i que abans ja haurà tornat a viatjar a la Lluna. Aquest és Ernst Messerschmitt, ex-astronauta alemany i un dels membres de la darrera missió del Challenger abans no explotés en ple llançament l'any 1986. Ara és professor de la Universitat de Stuttgart i ha vingut a l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa per impartir una conferència sobre l'espai. Messerschmitt va dirigir durant 5 anys el Centre Europeu d'Astronautes de l'Agència Espacial Europea i ha investigat sobre l'arquitectura d'estacions espacials i sistemes de transport espacial. L'ex-astronauta assegura que l'home tornarà a la Lluna en 10 o 15 anys i que en 20 anys podria trepitjar Mart per primer cop. Mart és molt interessant, perquè encara que sigui molt més petit que la Terra, ja només té un 10% de la massa de la Terra i ens ajuda a entendre molt millor quin futur ens espera al nostre planeta. De Mart n'aprenem molt.
Jo tenia uns 35 anys quan vaig presentar la sol·licitud per convertir-me en astronauta i després vaig haver de passar 5 anys de formació. Evidentment, per mi va ser un canvi i un repte molt important de la meva vida. A més, la NASA just havia acabat les missions a la Lluna quan vaig anar als Estats Units. Era conscient que viatjar a l'espai era perillós, però evidentment va ser un xoc per mi quan aquelles persones que havien rebut de nosaltres el testimoni per rellevar-nos al capdavant d'una missió de la NASA, de cop van morir en un tràgic accident només 70 segons després del llançament. Ernst Messerschmitt codirigeix la tesi doctoral de Gisela Detrell, professora de l'escola i graduada en la primera promoció d'aeronàutics sobre la reducció de béns consumibles dins les naus espacials. És el primer doctorat en aeronàutica que sortirà de Terrassa i gràcies a un conveni amb la Universitat de Stuttgart el programa pot tenir continuïtat. El model de gestió de l'aigua és un debat que és ben viu. En aquest sentit, la taula de l'aigua va convocar un col·loqui entre 7 forces polítiques per analitzar els avantatges i els inconvenients de cada fórmula. A Terrassa, la concessió de mina d'aigües finalitza l'any que ve. El servei de l'aigua ha de ser gestionat directament per l'administració local o a través d'una concessió, com s'ha fet fins ara. És una de les preguntes que han hagut de respondre els candidats a les 7 forces polítiques convocades per la taula de l'aigua a un debat al Centre Cívic President Macià. I és que el debat sobre l'aigua és ben viu perquè l'any 2016 finalitza la concessió a mina d'aigües de Terrassa. Un dels primers temes que el nou govern municipal tindrà sobre la taula és definir el model de gestió de l'aigua i que pot passar per mantenir el model de concessió, ja sigui en mina o en una altra empresa, o per la municipalització del servei. Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP s'han mostrat partidàries de canviar el sistema i que sigui l'Ajuntament qui gestioni directament l'aigua. El PP, en canvi, s'hi mostra en contra perquè, diu, seria més car. Convergència i Unió ha analitzat els pros i contres de cada sistema, però sense acabar de posicionar-se. El PSC ha proposat una consulta ciutadana sobre el tema i Ciutadans demana decantar-se pel model que sigui millor en criteris d'eficàcia i bon servei. La delicada situació financera de la Generalitat i les retallades que se n'han derivat van deixar sense efectes el pla de barris. Ara el PSC s'ha compromès a continuar les actuacions que s'havien de fer a la Maurina en el cas que Jordi Ballart surti escollit com a alcalde. El Partit dels Socialistes es compromet a reimpulsar el projecte del Pla de Barris aturat a la Maurina amb la remodelació de la plaça que du el mateix nom, el carrer Felip II i el carrer Franc Comtat. Pel que fa a l'equipament cívic previst a la mateixa plaça de la Maurina, els socialistes volen obrir un procés participatiu per conèixer les necessitats veïnals actuals. En aquest cas, de la Maurina hi havia algunes actuacions molt prioritàries. La més important de totes era la remodelació d'aquesta plaça, de la plaça de la Maurina. És una actuació que pensem que és necessària, és una plaça que no és accessible, que no és segura, que hem de millorar-la per tal de poder generar vida ciutadana i per tal de generar també activitat econòmica. I per tant, un dels primers compromisos que nosaltres adquirim és que si guanyem les eleccions, una de les primeres actuacions que farem serà la remodelació integral d'aquesta plaça. També remodelarem el carrer Felip II, que és una altra de les actuacions previstes en el Pla de Barris. Remodelarem també el carrer Franc Comtat i, evidentment, doncs, continuarem amb totes aquelles actuacions de caràcter social, de caràcter en la millora de les condicions dels habitatges i, per tant, a la pràctica el que estem dient és que continuarem l'esperit, l'essència de totes les actuacions que es marcaven en el Pla de Barris. L'encara alcalde, que aquest dimecres ha intercanviat opinions amb alguns veïns de la zona, s'ha compromès, si surt elegit, a tirar endavant el projecte durant la primera part del pròxim mandat, amb una inversió estimada de 4 milions d'euros. Els socialistes han criticat que la Generalitat va derogar la llei de barris i va deixar d'aportar la meitat dels 16 milions que li pertocava per completar el projecte al barri més a l'oest de la ciutat. El Pla de Barris era un programa integral per a zones amb greus deficiències de tot tipus, impulsat per la Generalitat de l'època en què governava el tripartit. Les poblacions presentaven projectes per als seus barris amb més necessitats i si el govern ho aprovava, l'execució anava a càrrec al 50% entre les dues administracions.
L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat pel tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manuel Pérez, va dinar ahir al restaurant La Trobada, el restaurant del Temps. Allà l'alcalde s'ha trobat amb el president de l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió de Terrassa, Ricardo Ramírez, la vocal d'Alei i membre de Càritas, Cora Mazo, i el coordinador tècnic de La Trobada, Pau Consola, i dos clients del Temps. Durant la reunió s'han tractat noves accions que estan dissenyant els responsables de La Trobada de cara al 2015, com la d'introduir la figura del client prescriptor. Es tractaria que persones conegudes de la ciutat donessin suport a la iniciativa de La Trobada anant-hi a dinar amb una periodicitat mensual. La Trobada és el primer restaurant del país on es paga amb diners o amb temps. Obert a tothom, reuneix clients que cerquen un menú de qualitat a un bon preu i d'altres que, afectats per la crisi, no el poden pagar. El Terrassa Futbol Club viu immers en una situació delicada. El club no troba comprador i els jugadors continuen sense cobrar i ja han anunciat noves accions de protesta. En aquest context, el propietari de la societat, Jesús Fernández, estudia cedir els drets federatius a una plataforma que s'encarregaria de gestionar l'entitat. Les negociacions estan obertes. Quan queden 4 jornades per acabar la Lliga a la tercera divisió, és tota una incògnita al futur institucional del Terrassa Futbol Club. Les accions reivindicatives que ha fet la plantilla, l'última amb l'entrenament de dilluns al Raval de Montserrat i la negativa de Jordi Cuesta a comprar el club, han comportat tot un seguit de reunions en les darreres hores. El propietari de la Societat Anònima Esportiva, Jesús Fernández, està negociant cedir els drets federatius a una plataforma que s'encarregaria de la gestió del club. Aquesta la integrarien els responsables del Futbol Base Terrassa, una entitat totalment independent del primer equip, empresaris de la ciutat i membres de la Junta Social, que va dimitir fa unes setmanes i que ara s'està encarregant de la logística dels partits. Un d'ells, Ángel Montoya, s'ha alçat com a portaveu per negociar amb Fernández. Aquesta fórmula serviria per cedir els drets federatius a un club social, tot i que l'última paraula la té la Federació Espanyola de Futbol. A tot això, la plantilla continua sense cobrar, ha reduït el número d'entrenaments setmanals i té intenció de tornar a protestar davant de l'Ajuntament dilluns vinent. Una situació molt inestable quan per davant arriba un autèntic turmalet. El Terrassa ha d'afrontar el calendari més exigent de la temporada per tornar als llocs de play-off, ara mateix a 2 punts. Palamós i Poble de Mafumet a l'Olímpic i Prat i Rubí fora posaran a prova el conjunt de David Perri. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leitón, ha tornat a ser convocada amb la selecció espanyola absoluta. La terrassenca, que dilluns vinent complirà 15 anys, participarà en l'entrenament previ al partit de la Lliga Mundial que enfrontarà el combinat de Mikioka amb Grècia. És la segona vegada que la boia de natació entra en l'òrbita de l'absoluta. Fa un mes va participar en un estatge a Madrid conjuntament amb la selecció de Canadà. La presència de Leitón en aquesta convocatòria és una nova mostra de la seva progressió i de la seva projecció de futur, tenint en compte la seva joventut. Porta 3 temporades amb la primera plantilla del Club Natació Terrassa i també forma part dels equips juvenil i cadet. La llista elaborada pel seleccionador la formen 16 jugadores. La meitat són del Club Natació Sabadell. Mataró, Rubí i Madrid Moscardó, amb 2 i 2 germanes amb 1, completen la convocatòria. Aquest cap de setmana, un nou festival omplirà el Vapor Gran de Música i Titelles. El certamen pren el seu nom del terrassenc Ezequiel Vigués, conegut amb el sobrenom de Didó i considerat un dels titellaires més populars de Catalunya. Aquest cap de setmana veu la llum una nova iniciativa cultural adreçada al públic familiar. És el Festival Didó, Terrassa Música i Titelles, i tindrà lloc al Vapor Gran. És una idea del Centre d'Estudis Musicals i Amics de la Música, junt amb l'Ajuntament de Terrassa. El certamen pren el nom del terrassenc Ezequiel Vigués i Mauri, conegut amb el sobrenom de Didó, i considerat un dels titellaires més populars de Catalunya del segon terç del segle XX. Divendres es farà la inauguració del festival amb l'actuació d'un centenar de nens i nenes i la participació de diversos membres de la família Vigués. Però el gruix de les 18 activitats previstes entre tallers i espectacles musicals i de titelles es faran al llarg del cap de setmana, en 3 espais diferents. A l'interior de les instal·lacions del SEM, amb un cost de 3 euros per als adults, a diversos indrets del Vapor Gran de forma gratuïta i una cercavila connectarà la zona de la plaça Nova amb la plaça Vella. Jo crec que és una molt bona notícia pel Vapor Gran i per la ciutat, i sobretot també per comprovar que la cultura a la nostra ciutat continua més efervescent que mai. I a més el fet que en aquest cas sigui una entitat privada com és el SEM
qui ho impulsi, jo crec que ens demostra que la il·lusió i que l'energia, que la creativitat i que les bones idees estan més presents que mai en aquests moments en el teixit cultural de la ciutat. I de seguida, per un tema personal, doncs vaig dir Titelles. Per què Titelles? No? Titella parla de somnis. És a dir, de fet ja no se'n diuen titelles, se'n diuen ja més objectes teatrals, però què ens desenvolupen en les persones? El somni, la fantasia, la imaginació, no? I la música també. Coincidint amb la Diada de Sant Jordi, un parell de xanquers de l'agrupació Tub d'Assaig distribuiran informació sobre el festival per animar tothom a participar-hi. El concurs de relats breus que convoca anualment el Diari de Terrassa ja té guanyadors. Marcel Prats, amb Sexe Oral, ha estat el màxim guardonat en llengua catalana per una història protagonitzada per dos residents en un centre per a la tercera edat. En llengua castellana, el vencedor ha estat Carles Ledesma, amb la història d'un ludòpata que intenta recuperar l'amor de la seva dona. Els guardons del Diari de Terrassa, lliurats ahir al vespre a la Nova Jascaba, també han reconegut els textos de Jordi Ubach i Sílvia González, segon i tercer premi en llengua catalana, i Esteban Torres i Javier Redondo, en llengua castellana. En aquesta sisena edició s'hi han presentat gairebé 1.400 relats. Una persona capaç de jugar-se dos vegades su casa en una timba de pòquer en el barri. Bé, doncs per part nostra això és tot. Els recordem que poden seguir fil parlant de l'actualitat aquí a Canal Terrassa. Gràcies per la seva confiança i a reveure.